Dia 13 de 365 aprenent a tocar el piano. Avui no em pregunteu per què, però funciona el pedal. I he aprofitat per a tocar de veritat Estudi 2. No sé si és el tempo que toca, però avui he gaudit i he interpretat la peça. És a dir, fins ara estava uns dies que l'únic que feia era tocar les tecles que deia la partitura, però avui realment m'he centrat i he intentat interpretar-ho. Així que us deixo amb la peça, espero que us agrade i ens veiem demà amb més.